Hola a tothom, en aquesta sessió anem a parlar de Samba. Samba és una utilitat per compartir fitxers entre diferents sistemes. Per exemple, es munta en un servidor Linux, però de diferents clients es poden connectar en ell i compartir recursos. Seria una mica com el compartir de Windows, però sobre plataformes Linux. En aquest entorn on jo estic treballant ara, Samba, addicionalment, i en parlaré en un altre vídeo, l'hem instal·lat com a controlador de domini. Per tant, és un servidor d'arbre de domini, en aquest cas el meu domini es diu dom01.com, que el tinc aquí en aquest fitxer, i veurem, ho dic perquè els usuaris apareixeran que estan com el domini, però al final el que volem amb Samba és configurar aquest fitxer, que ja veurem que és aquest smb.conf, aquí tenim tota la configuració de Samba per poder treballar amb ella, i al final el que volem és que des de l'explorador de fitxers propi, en aquest cas jo estic amb un Ubuntu Desktop 20.04 i un Ubuntu Server 20.04, els dos en VirtualBox. Llavors, el que volem és això, que des d'aquí, des de l'entorn gràfic, per exemple, també ho podríem fer des de l'entorn línia de comandes, amb SMB Client, una altra utilitat, doncs des d'aquí connectar-nos al servidor i provar aquests recursos compartits. Llavors, per començar, Samba, el seu fitxer de configuració principal és aquest d'aquí, el trobareu a etc samba smb.conf. Aquí hi ha tota la configuració. Si l'instal·leu com a servidor de domini, veureu que per defecte hi ha aquests tres recursos en Samba, doncs els diferents recursos que es comparteixen, directoris o recursos que compartim, impressores fins i tot també, el recurs que sigui, tot va parar en una etiqueta que té el nom del recurs, en aquest cas per exemple és Global, que aquesta és una etiqueta particular de Samba, que el que fa és ens dona la configuració global de tot el servidor. Si apliquem una configuració aquí, ens aplicarà a tots els recursos que estem compartint. Si no, a partir d'aquí, recurs a recurs es va configurant dintre d'aquestes seccions o d'aquests apartats, que això serien els recursos. Un recurs té un nom, que és aquest d'aquí, i aquest nom d'aquí és el que després veiem quan ens connectem a un servidor. Quan ens connectem a un servidor sempre ho fem a través del protocol Samba. El protocol Samba és smb, en aquest cas és l'IP, veieu que l'estic posant aquí, aquesta és l'IP del meu servidor, li dono connect i ara perquè ja tinc un usuari logonejat mentre, si no després veurem que podem fer-ho sense autenticar-nos amb un usuari, que aquesta és una altra de les avantatges que té en aquest cas Samba, que ens permet controlar permisos d'accés per usuaris, per grups, per recursos, etc. Molt bé, llavors farem una configuració bàsica, jo tinc uns usuaris i el que veurem són dos tipus de recursos principals. Un que seria d'accés anònim, per exemple, que vol dir que tothom pot accedir-hi, i un altre que és amb accés autenticat. Anem a suposar que creem un recurs, a compartir, doncs l'afegirem aquí, li direm software en aquest cas, i el path serà la ruta on està el directori que jo vull compartir. I un mode bàsic per aplicar-li si és de lectura o no. Si li posem read-only igual a yes, doncs el que farà és que aquest recurs sigui de només lectura, per tant ningú podrà escriure aquí. I després, en aquest cas, com que volem que sigui d'accés anònim, hi ha el modificador guest OK, que li direm yes. Guest OK vol dir que qualsevol usuari que sigui anònim, ara ho veurem quan ens connectem, doncs pot entrar en aquest recurs. És a dir, aquí no caldria que tinguéssim un usuari del sistema. Tothom podria entrar. Evidentment, aquí la problemàtica és controlar què posem aquí, si tothom pot entrar. I diem que sigui de només lectura. Llavors, tot recurs que compartim, aquest path que compartim via Samba, això ha d'estar creat. Per tant, jo en el meu directori veureu que aquí tinc un directori que es diu software, que important tenim accés de lectura per tothom, això sí que és important perquè si no no ens podria accedir tampoc Samba, i dintre d'aquest software jo tinc un fitxer que es diu txt, el veurem quan el fem des del client. Llavors, el que és important de destacar és que dels recursos, la compartició dels recursos, els permisos, sempre s'aplicaran els més restrictius. Si jo aquí li poso read only yes i aquí poso permisos d'escriptura a tot, tampoc podrà escriure. És a dir, sempre hem de tenir en compte que s'aplicaran els més restrictius dels dos. D'aquesta forma, jo tindria un recurs compartit software, que directament és molt útil compartir aquests recursos quan vols que algú, per exemple, t'accedeixi a buscar programari que la gent s'ha d'instal·lar en els seus PCs. Els dius, aneu en aquest recurs i allà trobareu el software a instal·lar. És una de les funcionalitats que té més comunes.
Però Samba, un dels avantatges que té, i ara configurarem tots els recursos i després els provarem, un dels avantatges que té Samba és que llavors podem començar a donar permisos per usuaris, per grups i amb diferents modes. Aquests són els avantatges que té Samba. Llavors, jo m'he creat com 3 grups, 3 tipus d'usuaris, així veurem que podem jugar en grups, amb usuaris i amb permisos diferents recursos. Llavors, jo m'he creat un grup que és de recursos humans. Recursos humans tindrà, anem a suposar d'una empresa, tindrà informació de recursos humans. Llavors, jo tota aquesta informació la posaré aquí dintre d'aquest directori. Per tant, recordeu que sempre Samba per defecte no ens comparteix res. Hem de fer nosaltres què volem compartir, el directori que volem compartir. Aquí prova Samba, ara això ho tinc buit, i ara crearé una carpeta que precisament es dirà recursos humans. I aquí és on hi guardarem la informació de recursos humans. He de fer un privilegis perquè estic en una carpeta /var, que aquí, si no tens privilegis de root, no pots escriure. Després en compartiré un altre, i així ja faig el directori, que és de finances, per exemple, i un altre que és de seguretat. Molt bé. Llavors, ara mateix, com jo he creat aquests directoris, fixeu-vos que els permisos que ens queden són, o sigui, el propietari és root, el grup és root, només root pot escriure, i la resta d'usuaris, la resta del grup i la resta d'usuaris, recordeu els 3 blocs que tenim aquí, doncs no poden escriure. Per tant, com que a mi m'interessarà que els meus usuaris, alguns d'ells, puguin escriure en aquestes carpetes, jo el que faré serà modificar de tota aquesta carpeta de prova Samba que tinc aquí, modificaré que el grup users pugui escriure en cadascuna d'aquestes carpetes i d'aquest directori. Per què ho faig això? Perquè ja en parlaré en un altre vídeo més en detall. Si mirem el grup que s'ha assignat a un usuari, per exemple, aquest és un que he creat, s'assignen quan jo creo usuaris dintre de Samba en un entorn de domini. Recordo que ho estic fent en un entorn on tenim un Samba AD, en altre cas en un Samba sense domini això no aplicaria, serien usuaris del sistema normals i corrents, doncs per defecte els assigna el grup 100. I si mirem a què es correspon al grup 100, recordeu que podem fer els grups estan guardats en el sistema amb etc grup i aquí busco per aquest valor, veieu, els users 100 és el grup users. El grup users té el número 100, per tant, perquè qualsevol membre del domini que jo ara estic provant i que vull que m'escrigui dintre d'aquest directori, jo el que faré serà donar permisos en aquest grup 100, en aquest grup users, a cadascuna de les carpetes que m'he creat jo dintre de prova Samba. Com faré això? Primer de tot faré que el grup, l'owner, canviï el grup users, i ho faré de forma recursiva, aquest fetch on el faig de forma recursiva, que em canviï el grup users de la carpeta prova Samba, que aquí és on tinc jo tota la meva informació. I a més, el que faré, i aprofito ja que tinc la comanda aquí, és que ho canviarem els permisos de que pugui escriure també el grup. I això ho farem al chmod. Recordeu que el chown canvia el propietari, el chmod canvia els permisos que té cadascun d'aquests directoris. Per tant, si ara torno a llistar els directoris que tenien aquí, fixeu-vos que m'ha canviat, que ara el grup propietari ja és users, i els permisos m'han canviat que tant l'usuari com el grup poden escriure, la resta només poden llegir. Per tant, aquesta configuració a nivell de disc, ara he creat les carpetes que jo ara aquí en el samba.conf, en la configuració de Samba, voldré compartir. I per exemples, en el cas de recursos humans, el que farem és que prova Samba, l'he dit així en aquest directori, doncs el directori recursos humans. Aquest és el que em compartirà el recurs RRHH, recursos humans. Llavors, aquí podeu posar-hi el nom que vosaltres vulgueu, el nom del recurs, però clar, ha de ser un recurs una mica identificatiu perquè els usuaris sàpiguen a què s'estan connectant. Important, read only el deixaré a yes, i ara explicaré per què. En aquest grup de recursos humans farem que jo tinc 3 grups, com us he dit, recursos humans, finances i seguretat. Doncs què farem? Li direm quins són els usuaris vàlids. Què vol dir els usuaris vàlids? Els usuaris vàlids vol dir els grups o usuaris que poden entrar en aquest recurs. Per què poso aquesta roba a davant?
Perquè aquesta roba davant m'indica que és un grup seguretat, grup recursos humans. Si jo volgués posar aquí un usuari en concret, per exemple, és l'únic usuari que tinc de finances, jo posaria el nom de l'usuari, en aquest cas J. Garrós. Però per defecte, i recordo que ja ho hem parlat i us ho he recomanat, sempre que podeu treballeu amb grups. Per tant, valid users seran els usuaris que poden entrar. Però ara ve l'altra part important d'aquests usuaris, seguretat li donarem permís que pugui entrar a llegir aquí dintre però no escriure. Com farem que puguin escriure? Doncs amb el write list. Write list li dic de tots aquests usuaris que són vàlids, això és important que quedi clar, si un usuari o un grup no està aquí dintre del valid users no podrà entrar aquí. Jo li diré que el write list pugui escriure ells, recursos humans. I a part, jugarem també amb el que són les màscares. Què són les màscares? Les màscares és quan jo creï documents aquí dintre, amb quins permisos vull que se'm quedin gravats. De fet, la màscara l'aplicarem a un altre recurs. Per no liar-ho, ara aquest deixarem que funcioni així només. Crearem un altre recurs, us explico en el segon de les màscares. Crearem un altre recurs que és el de finances. Jo em creo un recurs que és de finances, aquí igual, li diré que el path és bar proves samba i li he dit finances, un directori que m'he creat aquí, recordeu d'aquests 3 directoris que m'he creat, es diu finances, jo vinc aquí, li dic bar prova samba finances, i ara aquí read only li diré que no. Per què? Perquè tothom, anem a suposar, que tothom pot escriure aquí dintre en aquest recurs. I li posaré que els valid users, tothom que pot entrar aquí dintre, què són? Doncs són recursos humans i finances. Seguretat aquí no entrarà, per exemple, és la part de finances, seguretat no entrarà. Molt bé, què més? Aquí ja tenim creat un altre recurs, que és finances, i en aquest cas és d'escriptura per a tothom. Seguim, crearem un altre recurs, per últim, que és el de seguretat. I a seguretat, estic veient que he escrit path aquí incorrectament, després ens donarà error, path. Seguretat, quin és el path que estic compartint? Doncs /var, /prova samba, /seguretat. Torno a dir, és la carpeta que hem creat aquí, aquesta d'aquí. A seguretat, què té de particular? Que els valid users seran només el grup de seguretat, no hi accedirà ningú més. I a més, aquí el que farem és, tothom pot escriure, read only igual a no, per tant tothom pot escriure, i aquí és on aplicaré el de les màscares. Anem a imaginar que seguretat té un requeriment de seguretat precisament, que és que tothom qui crea un recurs només ell pot tenir-hi accés. Què podem fer? Doncs el que podem fer és utilitzar el create mask i posar-la a un valor 700. I tenim dos possibles atributs, l'altre és el directory mask, avui veig que estic escrivint-ho malament, i també li posarem de 700. Què és la màscara? La màscara és, fixeu-vos com quedaran els permisos tant d'usuari com de grup com d'altres, per tot recurs que jo creï aquí dintre de seguretat. Per tant, el que m'està fent aquests 700 és que només l'usuari que ho crea podrà accedir-hi. Si jo vull fer que l'usuari el grup també pugui accedir amb tots els permisos, jo posaria 770. És a dir, les màscares les utilitzem per definir com es crearan aquests documents que des del client, des de l'usuari, ens creïn, que surtin, quan creï algun recurs, com aquest recurs es crearà dintre d'aquesta carpeta. Doncs fixeu-vos, jo ara he creat 3 nous recursos, i aquest software 4 recursos a compartir, cadascun amb la seva secció, i els paràmetres que estic posant aquí dintre afecten a cadascuna d'elles. Si volgués que un paràmetre m'afectés de forma global, el posaria aquí dalt a global i m'afectaria a tots els recursos. No és el més habitual perquè el que volem és que cada un d'ells tingui els permisos i els hi puguem controlar nosaltres. Què farem això? Doncs ara jo ho gravo, i ara, per assegurar-me que aquests canvis s'han aplicat, hi ha una comanda que és smb-control all reload config, que el que fa és aplicar-me aquests canvis. Per defecte, habitualment s'apliquen sols, però a vegades, davant del dubte, és millor que forcem la càrrega
de la configuració una altra vegada. Què farem ara? Doncs anem a provar-ho, què passa aquí, no? Anem a connectar-nos en aquest servidor. I fixeu-vos que aquí em surten tots els recursos que jo he configurat. Veieu que em surten recursos humans, seguretat, finances i software. Si entro, per exemple, a software, i ara vaig entrar en algun d'aquests recursos, fixeu-vos que això en funció del client funcionarà d'una forma o funcionarà de l'altra, però en aquest cas, en l'Ubuntu Desktop, el que ens permet és fer un accés, ja sigui via anònim o via un usuari registrat. Primer provarem un accés anònim. Què vol dir accés anònim? Que jo no aplico cap usuari ni contrasenya, és a dir, qualsevol usuari que tingui accés a aquest servidor i que pugui accedir a ell, si li posem que l'anònim està permès, doncs jo directament entraré. Fixeu-vos, estic aquí, en aquest recurs que hem creat de software, aquí tinc els dos fitxers, fixeu-vos que jo els tenia aquí dintre. Veieu que jo tinc aquest fitxer 1 i aquesta K, doncs els estic veient jo des d'aquí, i si ara vaig a provar de crear un directori, qualsevol, que em dirà que no puc escriure. Per què? Perquè el tinc denegat. Recordeu-vos que amb la configuració que jo he definit aquí, si tornem a obrir el SambaConf, aquest software jo li he dit que és només lectura i que qualsevol pot entrar. Guest OK, igual a yes. Per això ens hem pogut connectar aquí sense cap tipus d'usuari ni contrasenya. D'acord? Molt bé. Aquí, quan es creen els recursos, si cliqueu aquí en aquest unmount, doncs ens el desmunta i podem tornar a connectar-ne en un altre. Torno a posar l'IP del servidor. I ara què farem? Anirem a provar algun d'aquests recursos que he configurat. Per exemple, anem a provar el de seguretat. Seguretat, aquí ara ja hem d'entrar, si provem d'entrar amb Anonymous, em dirà que amb Anonymous no puc entrar, no em deixa. Per què? Perquè necessita algun usuari validat. Per això ho hem configurat aquí, en aquest apartat d'aquí, seguretat, hem dit que només el grup seguretat entraria. Què passa, doncs? Si ara vaig entrar amb un usuari, per exemple, jcases és de recursos humans. Aquí podem configurar-hi el domini perquè ja ho fem bé, posem el nom del domini, posem la password de l'usuari i per fer proves us recomano que utilitzeu aquesta opció que ens oblidi la contrasenya. Així no se'ns quedarà posat i podrem provar en diferents usuaris. Veieu, em diu que no puc entrar. Per què? O sigui, no em surt cap missatge, sinó que simplement em torna a posar la pantalla de login. Jo aquí no puc entrar. Estic intentant entrar a seguretat amb un usuari que no està en el grup que té permisos per entrar. Per tant, què farem? Anem a seguretat, i entrarem amb un usuari, que és el J. Rovira, en el meu cas, que sí que pot entrar. Li posem la contrasenya. Li direm que ens oblidi la contrasenya i entrem. Veieu? Jo ara estic en el recurs de seguretat. Jo ara aquí em puc fer una carpeta nova per a aquest usuari, J. Rovira, i veieu que se m'ha creat. I anem a veure a nivell de servidor què ens implica això. Si anem a prova Samba, a seguretat, fixeu-vos què haurà passat. Que aquí tenim una carpeta que es diu J. Rovira. I fixeu-vos també què ens ha passat aquí, que ens apareix un mes aquí a la vora en aquests permisos i això són les ACLs. En parlaré més en detall en un vídeo, però ara ens servirà per veure què ha passat aquí. Per veure una ACL jo puc fer get ACL del directori en qüestió que s'ha creat. A veure... get FACL, això, aquí està l'error. Fixeu-vos, us ho descric ara una mica per sobre, ja parlarem en detall de les ACLs en un altre vídeo. Aquest és el directori que estem nosaltres accedint, I fixeu-vos que l'usuari, que en aquest cas és el J. Rovira, té permisos de tot, però el grup no té permisos. El grup users del directori, que sí que el directori té permisos, aquí ja no pot escriure perquè Samba ho està restringint per la màscara que hem creat 700 i others també està sense permisos. Això és el que afecta una màscara. Aquesta màscara ha fet que el que creï aquest usuari només ell podrà entrar-hi. I així és com veiem com aquesta màscara, per exemple, ens ha funcionat. Això perquè veieu com un usuari que no toca no ha pogut entrar en aquest recurs perquè només està filtrat pels usuaris de seguretat i a sobre hem treballat amb la màscara. Farem una altra prova. Anirem a finances, ara desmuntarem aquest, ens tornem a connectar aquí,
I ara intentarem entrar a finances, a veure què passa. Finances, hi hem d'entrar amb un usuari, que en aquest cas ha de ser de recursos humans o de finances. Doncs entrarem, per exemple, amb aquest, amb el J. Casas, que és un usuari de recursos humans. Poso la contrasenya, l'oblido. I ara aquí, teòricament, hem vist que l'usuari pot escriure. Per tant, si jo vaig a crear un usuari, una carpeta aquí, per exemple, i li poso també el nom d'usuari, perquè així sabrem qui l'ha creat, veieu, em deixa escriure. Quan jo vaig en el servidor, si ara anem a mirar l'apartat de finances, veieu, en aquest, doncs, l'usuari JCasas, que és amb el que estic connectat, m'ha creat una carpeta que es diu JCasas. Si torno a fer com abans i faig un get facl de JCasas per veure els permisos extesos, aquí torno a tenir un mes aquí a la vora, per tant aquest mes m'està dient que tinc una ACL. Fixeu-vos quins permisos ha canviat ara. L'usuari pot fer-ho tot, que és normal, el grup pot llegir i executar i els altres poden llegir i executar. Les ACLs, us ho comento una mica, poden tenir més d'un grup, és a dir, si no tenim aquestes ACLs només poden tenir uns permisos per l'usuari, uns permisos pel grup i uns permisos pels altres. Però ara fixeu-vos que aquí ens han sortit algun altre grup més, que en aquest cas és el grup de l'usuari. Ja parlarem de les ACLs més extensament. Llavors, per tant, veieu com ara aquí, sense posar-hi la màscara, m'ha deixat escriure perquè és un usuari que està dintre del domini i m'ha aplicat una màscara per defecte, que la màscara per defecte és la de 755, que l'usuari pot escriure, però tant el grup com la resta no poden escriure. Que aquí ho tenim. I per últim, què ens queda per provar? Doncs, per exemple, és que recursos humans, si ara vaig a recursos humans, només pot escriure algú de recursos humans. Doncs molt bé, anem a provar què passa. Ara sortiré d'aquí de finances, me'n torno aquí, torno connectant al servidor. Això que estic fent és perquè puguem provar amb diferents usuaris, i me'n vaig a aquest de recursos humans. Ara, perquè recursos humans puguem veure que, per exemple, si algú de seguretat pot entrar i no pot escriure, entrarem l'usuari de seguretat, i l'usuari de seguretat és el J. Rovira. També del domini, la password, i em connecto perquè l'oblidi. Jo ara estic en aquest directori. Què passa si ara vaig intentar escriure aquí i faig un nom d'un directori qualsevol? Doncs que em diu que no puc escriure, permission denied. Per què? Perquè m'estic connectant amb un usuari de seguretat, és un valid user, és un usuari que pot entrar en aquest recurs, però no està a la llista de què poden escriure. Només podrà escriure aquí recursos humans l'usuari que sigui de recursos humans. Si anem a provar-ho, torno a connectar-me, i ara faig login amb un usuari que és de recursos humans, que aquest és el J. Casas, em connecto, i ara, si vaig aquí i faig una carpeta J. Casas, veieu que me la deixa crear sense cap problema. Per tant, sempre hem de jugar, sobretot amb el tema de control d'accés via Samba, entre els permisos que m'està donant Samba aquí i els permisos que jo tinc definits al sistema de fitxers. Si jo vaig a recursos humans, a la carpeta de recursos humans, fixeu-vos que tot usuari podria escriure. Per tant, un usuari de seguretat també hauria de poder escriure. Però la diferència quina és? La diferència és que Samba aplica el control i m'està dient que write list només són els de recursos humans. Per tant, és important entendre els diferents nivells de seguretat quan estem parlant d'usuaris, de grups. També recordeu una cosa, els grups que jo he definit aquí, que són seguretat, recursos humans, això són grups que estan en el domini, són grups del domini. No són grups pròpiament de la màquina. Aquí fixeu-vos que quan assignem els grups els assignem d'usuaris de la màquina, també podrien ser usuaris del domini, però no confondre el que posem aquí versus els permisos que té el directori dintre del sistema de fitxers. Quan hem creat aquests directoris, com a grup li hem posat users. Per què? Perquè tot usuari del domini ha estat dintre d'aquest grup. També podríem posar grups del domini, però sobretot distingir en aquest cas els grups que estic creant jo a nivell de domini, per exemple, i els usuaris i grups que tinc locals a la màquina. Però així, d'aquesta forma tan senzilla, és com podem configurar diferents recursos de Samba, i aquests són les funcionalitats principals
Hi ha moltíssima documentació dintre de la pròpia web de Samba. Si busqueu del smb.com, busqueu informació d'aquest fitxer i veureu que trobeu la infinitat de modificadors que podeu anar afegint dintre de cadascuna d'aquestes seccions per poder fer funcionalitats que puguin ser necessàries per lo que heu de fer. D'acord? Doncs fins aquí aquesta part de Samba. Moltes gràcies.